6 minuts passen de les 10. Metges jubilats de l'Hospital Germans Trias i Pujol han tornat a la feina aquests dies per ajudar amb tasques relacionades amb la lluita contra el coronavirus. Més en concret, aquests metges informen per a teletreball, a familiars de pacients ingressats a la unitat de crítics. Parlem amb el president d'una associació que nosaltres desconeixíem, però que estava formada des de l'any 2015. Es diu Metges Jubilats de l'Hospital Germans Trias i Pujol i ho presideix un tianenc, que és el Ramon Coll. Bon dia. Hola, bon dia. Què tal, Ramon? Bé, bé. Aquí confinats, però bé. Confinats, però bé. Explica'm en què esteu ajudant, en aquest cas, a l'Hospital Germans Trias i Pujol. A l'Hospital Germans Trias i Pujol estem uns professionals en el camp dels malalts crítics estan fent, donant informació als familiars. Tenen assignats unes famílies i els hi donen el comunicat diari de l'evolució del seu familiar. Això és un perfil dels nostres jubilats que només el podien fer o anestesistes o metges de UCI, perquè té unes característiques de feina i aquest és el treball que fan aquests companys de l'àrea de crítics, anestesistes i uciòlegs. I per què té aquestes particularitats? És a dir, per què només ho poden fer anestesistes i metges de jubilats? Què té de particular? Pel coneixement. Pel coneixement. La medicina no pots parlar de tot. No ets un expert en tots els camps. I a més, en el terciarisme que som els metges d'uns hospitals, que tenim una especialitat i això comporta uns coneixements molt específics. Per això el treball només el podien assignar amb aquests professionals perquè la terminologia, jo ara ja porto 6 anys jubilat i a mi em comencen a posar segons quines coses i has de ser expert. Però entenc perquè els familiars poden fer preguntes, suposo, no? Sí, clar, el familiar, a part de que estan molt agraïts, és a dir, el contacte de la informació, a més amb el temps que estem passant, que no poden veure els seus familiars, els seus malalts, han de tenir un contacte. Això que fa que els professionals que estan treballant aquesta feina no els hi ocupi tant, que puguin fer més atenció directa amb els que estan greus. I aleshores això és una part molt, molt important també. És a dir, la transmissió de la informació és necessària en qualsevol moment i en tots els aspectes de la vida. Aquell grup que no dona una informació adequada no té futur. I en medicina has d'explicar-ho i has de, com dius, has de saber donar una resposta. No pots fer banalitzacions, a més en situacions greus. A més, ells tenen certes tècniques, per dir-ho d'alguna manera, de l'aprenentatge de quan han estat professionals amb malalts crítics. Clar, però entenc, Ramon, que vostès estan a casa, no? Sí. Els metges jubilats estan a casa. Per tant, entenc que vostès s'informen prèviament de quin és l'estat clínic del pacient i després parlen amb la família? Exacte. S'ha fet és un accés a la informació mèdica dels pacients. I, per tant, ells tenen, a més, tenen un coordinador amb actiu que pot donar-los ajuda pels coneixements que necessiten de cada un dels malalts. És clar, ells tenen la informació del dia a dia, del moment a moment, en el que el malalt s'aguditza, en el que hi ha problemes, el que de semicrítics ha de passar a la unitat d'intensius i ha de passar, a la millor, a ser ventilat, etc. Vull dir, això és el que crea. Aquest és un aspecte en el que la nostra associació, que el més creïble farà just ara 5 anys, però que té molta força. Estic molt, molt content de com ha anat evolucionant aquest col·lectiu. Hi ha un altre grup en el que treballem altres professionals i que és més, diguéssim, més assequible a la majoria, que és l'ajuda amb el SEM, el 061. Nosaltres, què els hi passava? L'aplicatiu de l'Stop Covid-19, suposo, Stop Covid-19 CAT,
suposo que ho heu fet tots, no? Aquesta... Parla de l'aplicatiu, de l'aplicació de la Generalitat, que tu poses les teves dades, etcètera, etcètera. Sí. A l'estat de salut. Sí. Això passa que en un moment d'una avalanxa de trucades al 061 i a la persona, quan no li podien respondre, anaven al 112, va haver-hi allà una acumulació d'informació que és una màquina. I una màquina et diu, si tu passes del primer... de la primera pàgina en el que tens símptomes i tens un factor de risc, em marca alguna cosa, em marca una gravetat. Aleshores, això necessitaven algun professional que avalués com està en aquest moment això. I aleshores, com està aquesta màquina, diu, greu, en risc, vale? Però a veure, anem a analitzar. I aleshores, això és el que ens han passat a la majoria dels nostres associats i de molts més, és a dir, en aquests moments, amb el 061 i SEM, nosaltres col·laborem amb no sé quants professionals, perquè això és voluntari, per tant, des de la Junta l'únic que han fet és una crida en el seu moment per participar-hi, han rebaixat de... hi ha 1 milió, quasi 2 milions d'entrades a aquest app, que és poc, hem de ser més. 2 milions de persones que han posat les seves dades en aquesta aplicació. D'aquests sortien 13.500 amb risc. En risc. Aleshores, això significava els 061, a part dels que es trucaven, els havien d'anar trucant a donar-los informació. Bé, en 14 dies que hem estat treballant, tots aquests professionals, no solament de la nostra associació, he de dir-ho, hi ha quasi 100 metges, infermers, voluntaris, han reduït el risc aquest d'aquests 13.000, s'ha passat a tenir només un 8% que realment requereixen una atenció ràpida. Mm. I això s'ha fet perquè la persona pugui contactar amb un metge, entenc. Exacte. No, aleshores nosaltres el que ens passava és funcionar al revés. Del SEM ens envien un llistat de pacients, no? De personal, que ha entrat a aquesta app. I nosaltres, amb aquestes dades, truquem, tenim un telèfon, el seu telèfon, truquem, mirem, preguntem, no fem de metges o infermers, perquè no estem en actiu, però sí que els nostres coneixements, aquests generals, que aquí sí que són generals i això, qualsevol metge infermer ho pot detectar amb uns protocols ben establerts, els derivaven cap a una banda o una altra. I, a més, hem tingut recursos per telèfons d'emergències ràpides, de forma que els ens ha dit que els han reduït quasi 12.000 trucades que havien de fer. Això els ha descarregat d'una manera molt important i ha fet que es puguin dedicar a la seva feina, que és quan truca algú puguin donar-li solució al 061. Perquè, pregunto sí. Perquè, per curiositat i perquè no en tinc ni idea. Un metge jubilat... encara que no estigui actiu, pot prescriure, és a dir, no pot fer de metge al 100%, entenc. A veure, en aquest cas, i això ens ho teníem clar, nosaltres no fèiem una acció mèdica. Nosaltres... Però podrien, no, legalment, entenc, o no? Mare? Però podrien, legalment. No. Home, en cas d'emergència, sí. Els metges jubilats, el Col·legi de Metges, per exemple, tenim receptes per nosaltres i la família directa. Uh-huh. Però no ho podem exercir com a llicenciat, però sí que els coneixements els tenim. I aleshores, veu si aquella aplicació ha donat un resultat exagerat o no, com està, i els podem esponjolitzar, treure de tots aquests i deixar-ho amb un límit que els hi ha suposat, i les dades que ens han passat són quasi 12.000 trucades que han evitat el 061. Això significa que tot el personal havia de trucar, clar, cosa que han de fer perquè ja estan ben etiquetats aquests casos. Ramon, quants metges formen l'associació? Ara som 80, amb 5 anys. 80. I d'aquests 80, tots ara diem que estan treballant o estan col·laborant d'alguna manera? Això, em sembla, ja ho he comentat abans, és a dir, a partir que nosaltres fem la crida, és voluntari. Nosaltres sabem la Junta, que som 7,
Som sis, un perquè està fent una altra activitat i no pot fer-lo, però la resta jo no, nosaltres no hem de conèixer qui està o no, perquè és un acte voluntari. Sí. Però sabem que som molts, però ja ho dic, hi ha quasi 100 professionals, metges, infermers, que col·laboren amb aquesta tasca del SEM. És a dir, la nostra associació fa dos vertents, una pròpia de l'hospital, que sí que han de ser professionals d'allà, i la que estem fent amb el 061 SEM. Ramon, quina era la seva especialitat mèdica? Rehabilitació. Jo havia estat al camp de rehabilitació dels germans Trias. Jo no sé si companys, o en aquest cas excompanys seus de l'Hospital Germans Trias i Pujol, els hi han explicat a vostè o a alguns de la Junta quina és la situació que viuen allà. Ja no a nivell mèdic, que entenc que estan col·laborant i ajudant, sinó a nivell personal, perquè entenc que vostè, Ramon, en la seva llarga carrera en l'especialitat de rehabilitació, vaja, ni vostè ni ningú de la seva generació es va trobar amb la situació que estan trobant ara a Can Ruti, perquè és una situació pràcticament inaudita. Yeah. I no sé si li té contacte amb els metges i li expliquen, ostres, Ramon, si estiguessis aquí, fixa't tu el que ens està passant... Jo tinc una versió molt directa. Tinc la meva filla que... Ah, la seva filla està a Can Ruti, doncs, miri. Millor. I però, com ho estan vivint? Les coses personals no han d'entrar. Impensable. Per exemple, el servei de rehabilitació, que, home, estava bonic, era bastant nou, una ala l'han tirada tota i són semicrítics. És a dir, no pots conèixer la biblioteca. Ho hem vist. Amb una biblioteca en paper ja no té molta utilitat, però allà hi ha semicrítics. Professionals de la rehabilitació estan treballant amb internistes i geriatres amb malalts amb Covid, fent una línia de suport, però bueno, un aprenentatge que sí que en rehabilitació, com és multidisciplinària, és a dir, es toquen totes les parts de la medicina i hi ha companys especialitzats en l'àrea de respiratori i cardíaca. I respiratori pues, veuen malalts i més malalts amb afectacions severes, però no el maneig directe. És a dir, es formen part d'un equip entre pneumòlegs, rehabilitadors, internistes, és a dir, però sí que és impensable. És impensable i les tres que passen... Quan es va jubilar vostè, si puc preguntar? Sí, a l'agost del 14. Del 2014. Per tant, vostè ha patit al llarg de la seva vida segurament les últimes retallades, segur. Les de la darrera crisi econòmica, segur. I no sé si en devia patir d'abans. Creu que això pot servir perquè almenys el sector sanitari quedi, diguem, salvat de futures retallades? Sí. A veure, en sanitat, quan un govern on pot treure més diners retallant, el col·lectiu més gran és salut i ensenyament. Són els funcionaris, encara que no són funcionaris, bueno, som estatutaris, tenim una categoria diferent, però era aquesta, i les retallades es donen. Clar, mentre la cosa va rotllant i va rotllant, no passa res. Però en el moment que es toca, quan un està dèbil, és com el malalt. Si estàs ja en condicions de pobresa, etcètera, d'atur, com ara diuen, fan gràcia ara alguns que descobreixen que l'estar a l'atur, el ser pobre, són factors de risc. Això és tan vell com la vida mateixa, eh? Però bueno, segueixen dient, ara és que ara tindrem tal clar. No tenir recursos econòmics mínims és un factor de risc tan conegut en la història. I no ho havien conegut, vaja, ni s'ho havia imaginat ningú. I quan hem viscut, ara sembla aquests últims dies, bueno, és això, aquesta mínima estabilitat. La por que tenen és... Un rebrot. I l'altre que tenen molts sanitaris és la família. Clar. Aquí els primers que van dir cap a casa, quarantena, 40 dies. Hi ha persones que tenen fills petits, la gent tenen un marit, si és una dona,
I això és un patiment psicològic important. I això sí que ho puc dir de primera mà. Ramon Coll, president de l'Associació de Metges Jubilats de l'Hospital Germans Trias i Pujol, i a més regidor a l'Ajuntament de Tiana, si no m'equivoco. Vol dir que vostè s'ha jubilat, però no para, tampoc. Sí. La jubilació per vostè no és gaire jubilació. No. Diuen que hi ha alguna altra història que tinc. Per això dic. No, però bueno, diuen que és bo per la salut. Ah, això segur, això segur. Això, el que passa és que vas perdent facultats, això, eh? Ja tenim 70, que ha passat en tu. Moltes gràcies per atendre'ns. Com vulguis. Gràcies, bon dia. Bon dia.